Veieu l'hora que és? És el dia D i l'hora H. Avui, ara i en aquests moments, anem a donar una sorpresa, però no us direm aquí, us ho direm ara mateix. Veieu l'hora? Ens en anem. És a punt d'acabar una pel·lícula. Quina? Ara ho veureu. Som al carrer. Ja som al carrer. Fa una fred que pela, però és el de menys. Nosaltres hem d'aconseguir l'objectiu que ens hem proposat aquesta nit. De moment, encara és una sorpresa. No s'ho esperen, no s'ho esperen. Ens veuran entrar de sobte i vés a saber què passarà. Marxem, que fa molta fred. Som-hi! No podem passar. El semàfor està vermell, però ni un semàfor en vermell ens impedirà fer la feina que hem de fer avui. Fa molta fred, són les 9 en punt. Ara passarem, anirem a aconseguir el nostre objectiu. El equip OB ho té tot a punt. No fallarem en aquesta missió. Clock for action. Action! Pressa número 4. Ens estem acostant. Fa un quart d'hora que ha començat l'emissió de l'equip B de Televisió de Figueres. Veniu, ens estem acostant. A on pensàveu que anàvem? Doncs ens anem aquí, al Cinema Savoy. Ens anem al Cinema Savoy perquè avui volem regalar, senyores i senyors, volem regalar Titanic a la gent. Tenim un obsequi de la Fox, un bolígraf molt personal, disseny particular de Titanic, i a tota la gent que surti del cinema que vulgui saber alguna cosa de nosaltres, els hi farem aquest obsequi. Avui estem aquí, al Cinema Savoy, perquè es projecta Titanic. És la pel·lícula de la temporada, de l'any, del segle, possiblement, del que queda de segle, en tindrem una altra de pel·lícula o no la tindrem. La gent es tira sobre la nostra càmera, hi ha emoció, eh? Doncs avui arreglarem això. Senyores i senyors, Robert, m'enfoques en aquí, veus? Aquest bolígraf exclusiu, disseny exclusiu de Titanic, regal de la 20th Century Fox, de Fox Hispània, per als nostres espectadors i gent que ha vist avui Titanic. Ho volem regalar, sí, sí, a la gent que vulgui estar amb nosaltres. Per tant, entrem a dins del cine, no entrem al cine perquè està veient la pel·lícula, anem a dins, els esperarem, anem a veure Titanic, la gent, què li ha semblat la pel·lícula. Entrem al cine. Ui, ja estem entrant, la missió l'hem aconseguida. Ara falta que la gent ens vulgui dir alguna cosa. Per tant, esperem que surtin, que queda molt poc perquè s'acabi la pel·lícula. El barco ara, vum, s'enfonsa. S'ha acabat Titanic. Han estat 3 hores, 20 minuts d'emocions contingudes. La gent no s'ho acaba de creure, el que han vist aquí al Cinema Savoy. Nosaltres, ja us he dit que Hispania Fox ens ha fet un regal, Hispano Fox, la 20, veieu això? Ho arreglarem a la gent que surti i ens diguin alguna cosa. Aquí a la Televisió de Figueres veig molta gent amb els ulls plorosos, però molt plorosos. Què li ha semblat la pel·lícula? Ah, està bé. Li ha agradat? Sí. Sí? Què és el que li ha agradat més? En conjunt tot. Doncs miri, Televisió de Figueres li fa un regal. Tingui, tingui, un regal de Titanic per vostè. És un regal de la productora. Miri, és un bolígraf, disseny original i autèntic per vostè, per respondre a la nostra televisió. A vostè, a vostè. Gràcies, bona nit. Bona nit, bona nit. Hola, vine, què t'ha semblat la pel·lícula? Molt guai. Molt guai, què t'ha agradat més? Pues tota la pel·lícula. Tota la pel·lícula? Sí. Has plorat molt? No. Una mica, sí. I és la segona vegada que vinc a veure. És la segona vegada? Sí, doncs mira, et faré un regal perquè és la segona vegada. Té un regal de Titanic. Ah, molt bé, és gràcies. És un bolígraf, veus que és maco? Sí. Doncs el regal a la productora. Un bolígraf de disseny exclusiu per la gent que mira Televisió de Figueres. Gràcies. De la Fox. A vostè. Vinga, adéu-siau. Ja ho veieu, la gent va sortint del cine. No hi ha masses, allò que se'n diuen aglomeracions, però, senyora, què li ha semblat a Titanic? Està molt bé, val la pena veure-la. Li ha agradat? Molt. Permeti'm, li faré un regal de Titanic, tingui, un bolígraf exclusiu de Titanic per vostè, perquè vegi Televisió de Figueres i ens miri. De res, senyora, de res. Perdoni, què li ha semblat la pel·lícula? No. Molt bé, el que no sé, molt bé. Però és una pel·lícula històrica i, sí, no? I fa, m'ha agradat veure-la. Ha disfrutat així, eh? Sí, sí, ha disfrutat, sí. Doncs miri, perquè se'n recordi sempre més el Titanic, li faig un regal de Titanic. Un bolígraf
Veu? Ui, que és maco. Regalem bolígraf avui a la gent que surt del cinema. Vale. És un detall de Televisió de Figueres i la Fox, que ens l'ha regalat. Li sembla bé? Vale. Bona nit, gràcies, gràcies. La gent va sortint del cinema. Senyora, li puc fer una pregunta? No. Li faré un regalet. Bueno. Li faré un regalet, senyora. Sí. Què li ha semblat al Titanic? Miri la càmera, Televisió de Figueres. Oh, miri. Què li ha semblat al Titanic? A mi? ¿Qué? No. Nada especial. Nada especial, ¿no ha llorado mucho? No, la no he venido por la técnica y es sensacional, ¿eh? Sí, pues, tanto como la película. Permítame que le haga un regalo de Titanic. Tenga, señora, vale. Un bolígrafo exclusivo de Titanic. A usted, a usted, a usted. Aquí està aquesta gentilesa. Senyora, bona nit. Bona nit. Estem en Televisió de Figueres, el programa de cinema. Què li ha semblat a Titanic? Ah, molt bé. Ha disfrutat? Interessant. Sí, li agrada molt? Molt. Havia vist l'altra versió, sí, però aquesta... Encara és millor si mira la càmera així, és molt bé. Bueno. Gràcies, saluda. Senyora, li faig un regal de Titanic, tingui, per vostè. Gràcies. Perquè se'n recordi sempre més de Televisió de Figueres. Adéu-siau, bona nit. Bona nit. Senyora... què li ha semblat la pel·lícula? Molt maca, molt bé, està molt bé. M'han dit que ha plorat molt vostè. No. Una mica... No, no. No, gens? No, no, gens, m'ha agradat molt. Què li ha agradat més de la pel·lícula? Què és? Tot, què és? Tot, en conjunt doncs, tot. Doncs em permet que li faci un regal? Bueno, vostè... Li faig un regal de Titanic. Ah, gràcies. Això és un regal de Titanic, senyora. Gràcies. Ens ho ha donat la productora per vostè, expressament. Ah, molt bé. La Fox ens ho ha regalat, molt, eh? Moltes gràcies. Adéu-siau, bona nit, bona nit, bona nit. I un senyor, hola, bona nit. Buenas noches. Buenas noches, por aquí, acércate un poquito, así. Oye, no me gusta salir en... ¿No te gusta salir en la televisión? No, no. Pero esta es la televisión de Figueras. Ya, pero no obstante no me gusta No, mucho. ¿Por qué no? Mira. Ah, pero miras el programa de cine, ¿te gusta el cine? Sí, sí, eso sí. ¿Sí? Sí. ¿Y el Titanic qué te ha parecido? Cuéntame. Bueno, no me ha gustado bastante. ¿Sí? Sí. ¿Has disfrutado del cine? Sí, me ha gustado. ¿Sí? Pues mira, yo te voy a hacer un regalo para que te acuerdes del Titanic toda bien, tu vida. Mira qué bolígrafo más chulo te regalo de Titanic, exclusivo de la Fox. Para los espectadores muchas, de Figueres. Muchas gracias. Lo ves, hombre, como siempre. Vale. Que, ¿eh? Vale, adiós, buenas noches. Buenas noches. La música segueix sonant, la gent va sortint del cinema. La música... Alguna nena vol dir alguna cosa? Tu? Vine cap aquí. Vine cap aquí. Què t'ha semblat a Titanic? Molt maca. T'ha agradat molt el Leonardo DiCaprio? Sí, molt. Molt maca. És maco, eh? Sí, molt. Has plorat molt? Sí. Sí? Que se'm nota. Home, tens uns ulls plorosos. Aquesta noia ha plorat. És a dir, que ha llorado mucho. Doncs mira, escolta, perquè te'n recordis de mi, de la pel·lícula i de la Fox, jo et faré un regal ara mateix, un bolígraf extraordinari de Titanic. Uita, que és maco. Te l'ensenyo? Mira que és maco. Mires i hi ha Leonardo DiCaprio. Val. Eh? Adéu. Val. Adéu, adéu, adéu a tothom. Doncs ja ho veieu. Hem vingut aquí al cine a repartir alegria, simpatia i obsequis que ens ha fet la gent de la Fox. Hispano Fox d'Espanya ens ha fet uns obsequis avui extraordinaris. La gent del cine surt encantada, meravellada, jo diria que bocabadada de que Televisió de Figueres hagi donat avui aquesta sorpresa, aquesta alegria. La gent encara va sortint. Aquesta senyora la veig que ha plorat molt, senyora. No, digui alguna cosa. Sí? No, una mica, m'ha agradat molt. Ha disfrutat, sí? Li ha agradat molt? Molt. Sí? Ens la recomana, jo no l'he vist encara. Sí, home, doncs i tant. Sí. D'entrar a veure la Figuera de la Mola. No, senyora, senyora. De Figueres, de Figueres, sí, de Figueres. Molt de Figueres. Molt, eh? No, no, però escolti, no se'm vagi que li faré un regal de Titanic. Mira què li regalo. Molt bé. Home, és un... Gràcies, és un vostè, per atendre'ns i per anar al cine. Molt bé, eh? Gràcies, eh? Adéu-siau, bona nit. Doncs ja ho veieu. Avui hem tirat la casa per la finestra. Ja ho diguem, això és Hollywood, senyores i senyors. Però és que això no és res més que això. I encara hi ha... Encara hi ha més gent aquí que veniu a veure el Titanic, vosaltres. Mireu, tots venen a veure el Titanic, aquesta excel·lent pel·lícula. Bé, doncs ja està. La nostra missió per avui s'ha acabat. Ara farem una cosa. Us ensenyarem el cinema com ha quedat. Eh? Anem a dins del cine? Anem al cine. Vinga, aneu. Titanic s'ha acabat aquí al cinema Savoy. Hem repartit alegria i simpatia, perquè som així de generosos. Senyores, senyors, un altre dia, una altra sorpresa més aquí. Això és Hollywood. Adéu!